Estades puntuals en residències per oferir temps lliure pels familiars de persones amb discapacitat intel·lectual. La Fundació El Maresme compta amb dues places en dues residències diferents, una a Catalunya i l'altra a les Sureres. Una vintena de famílies fan ús cada any del servei Respir de la Fundació Maresme. Es tracta d'un programa que ofereix dues places en residències per acollir persones amb discapacitat intel·lectual de manera puntual com a suport per les famílies. A més, es dona resposta a situacions imprevistes i s'ofereix als usuaris l'oportunitat de gaudir temps fora del seu entorn habitual i establir noves relacions, ja que a les llars conviuen amb els residents habituals. La Fundació Maresme compta amb dues places en dues llars diferents, una a residència al barri de Cerdanyola i l'altra ubicada a les Sureres. Poden fer estades temporals a dues de les llars residències de la Fundació El Maresme. D'alguna manera permet, no ens agrada el terme alliberar, però sí que permet oferir temps lliure a les famílies cuidadores o que tenen persones amb discapacitat intel·lectual i que disposin de temps lliure per fer coses. Podrien ser respondre a programació molt preparada prèviament, ja sigui perquè la família té una activitat especial, un viatge, o també oferim estades per situacions d'emergència que han d'operar algú de la família, una situació sobrevinguda. I el que cuidem molt és el traspàs amb els professionals que coneixen a la persona, ja siguin referents del seu centre d'atenció diurna o altres professionals de l'entitat. Les dues places que s'ofereixen disposen de diverses modalitats d'estada amb la voluntat d'ajustar-se a les necessitats dels usuaris. Des de dies puntuals passant per caps de setmana fins a setmanes senceres, tant laborables com no laborables. El servei Respir acostuma a veure augmentar la demanda en determinades dates, com alguns ponts per les vacances de Nadal, l'estiu o Setmana Santa. Una altra de les voluntats és afavorir la permanència a l'entorn familiar de la persona amb discapacitat intel·lectual i també millorar la conciliació. La veritat és que a mi m'ha solucionat molt, perquè estic sola a casa amb el Jordi, i estic molt lligada, no?, per poder fer coses. I llavors, sempre que hi ha hagut un viatge d'aquests curtets, de 4 a 5 dies, doncs l'he apuntat en el Respir. Si faig alguna cosa, doncs surti amb les amigues i està tranquil·la de que està ben atès, amb gent de la Fundació i que el coneix, i la veritat és que, bueno, em relaxo 4 dies. Al començament sempre crea aquell... et costa, saps? Costa molt. Perquè dius, sembla que el vulguis desatendre, però és que si jo m'he donat compte que si jo no tinc aquest espai, algun dia d'aquest espai, em vaig alterant també, i llavors es va fent una pilota a casa i ell torna més bé del Respir i jo també torno del meu descans de cap de setmana o el que sigui millor. La Fundació El Maresme destina una subvenció de la Diputació a rebaixar l'import que han de pagar les famílies per les seves estades al Respir, una subvenció que va fer augmentar notablement la demanda del servei.